Ens acompanyen 21 colles procedents d'arreu de Catalunya i també des de la ciutat de Zamora amb més de 500 geganters participant de la festa. Tenim aquí els carrers de Montblanc, Sistema de la França, Armenda i el Montblanc, Ciutadans de Grans, el Banc de Salat, Maria de Santa Màxima, que faran aquest passadís d'honor a totes les colles de Gran Plaça. Demanem també la presència final de la Secretaria de la Seguretat, de l'Ajuntament de Montblanc, que ens acompanyen per presidir aquest acte final de festes secundàries i doncs, i la seva colla de Calés. Sigueu benvinguts a Montblanc en aquesta setena jornada gegantera. Antoni, Montserrat i Jordi, i també els seus capgrossos. Un any més, sigueu benvinguts. I seguim per gairebé l'entrada des de la comarca del Maresme, els nous amics de Sant Vicenç de Montalt. Ens visiten els seus gegants, Bolu, Margaridassa i l'alpinista català que va coronar l'Avet, Toni Sos. Sigueu benvinguts a Montblanc. Per primer cop en aquesta trobada de Sant Maties ens arriben els gegants del Pla de Santa Maria. Benvinguts! Rebem a la plaça els gegants bombers de la Llacuna, acompanyats d'aquest gegantó procedent des de Costa Rica, que fou obsequiat al poble de la Llacuna amb motiu de l'intercanvi amb una colla d'aquell país. Endavant i benvinguts sigueu a Montblanc, amics de la Llacuna! Els carros del Berguedà, ja que aquest any ens acompanyen els gegants del Reig. Sigueu benvinguts a Montblanc! De Santa Coloma de Queralt, amb els seus gegants, Lluís de Queralt, Coloma i el seu gegantó, benvinguts sigueu a Montblanc en aquesta setena trobada gegantera de Sant Maties, una de les colles que no ens ha deixat d'acompanyar mai. Gràcies, Santa Coloma! Dins de la discussió amb Lluís del Morell. Ens visiten amb els seus gegants Cèlens i Mariana. Benvinguts a Montblanc! Fem entrada als gegants de l'Hospitalet de l'Infant. Ens visiten en aquest diumenge de Sant Maties amb els seus gegants, l'Infant Pere i la Reina Blanca d'Anjou, i també acompanyats d'un divertit gegantó. Des de la capital veïna
tornada de rebre els gegants més antics que avui ens acompanyen. Amb més de 175 anys d'història, rebem els gegants de l'Arboç del Penedès. Una vegada més, benvinguts a Montblanc, amics de l'Arboç. Que ja són veterans en aquesta trobada de Sant Maties. Ens visiten amb els fills gegants Ramon Berenguer i Pedronera. Benvinguts sigueu a Montblanc. Des de la capital catalana, des de la ciutat de Barcelona, els gegants de Sant Jaume, que han estat recuperats aquests darrers anys i formen ja part de la història barcelonina. Sigueu benvinguts a Montblanc. Per primera vegada en Montblanc rebem els gegants de la ciutat de Girona. Ells són els històrics Carlemany i Anna Gironella. El 5è aniversari de la proclamació de la nostra vila com a ciutat gegantera de Catalunya 2006. Per aquest motiu hem volgut que ens acompanyin algunes poblacions que com nosaltres ostenten també aquest títol. Rebem, doncs, els anfitrions de la ciutat gegantera de l'any 2000, els grans amics de Barberà del Vallès. En aquesta ocasió ens visiten amb els seus gegants nous, els marquesos de Barberà. Benvinguts, Barberà del Vallès! Ara la gent de Sant Carles de la Ràpita, els seus gegants i dolçainers. Ciutat gegantera de Catalunya 2002. Benvinguts sigueu a Montblanc. L'any 2006. Sigueu benvinguts, amics del Prat de Llobregat. I hem volgut donar aquesta benvinguda a l'Orna de la ciutat de Ramona. Jo crec que s'ha deixat molt bé el festival de Sant Pere del Sònia de Montblanc. Gràcies, Ramona! Arribem al final d'aquesta cercavila i ho fem amb la rebuda dels anfitrions de la jornada. Donem la benvinguda a la colla dels Amics dels Gegants, un any més protagonitzant aquesta gran trobada gegantera a Montblanc.
l'escenari el regidor de Cultura del nostre Ajuntament, el senyor Jordi Bon Albalà. dia a tothom, geganters i gegants, arribats d'arreu del territori, arribats d'arreu del país, avui a la vila de Montblanc, la vila que us acull en aquesta trobada gegantera, la capital medieval de Cataluña. Un saludo especial a los amigos de Zamora que nos acompañan en esta 7ª trobada gegantera, con lo que hemos tenido la oportunidad de compartir todo el fin de semana y esperar que su estancia hoy en la vila de Montblanc sea de vuestro agrado, con los que os hemos recibido con los brazos abiertos. Realment fa goig veure un cop més aquesta plaça plena de gegants i geganters arribats d'arreu del Principat, fent cultura i portant amb orgull el nom del seu poble, de les seves viles i ciutats avui aquí a Montblanc. Per això us encoratjo a continuar amb aquesta tasca, amb la de fer cultura popular, amb la de continuar fent palera gegantera, perquè així fareu poble i fareu país. Moltes gràcies. La plaça està preparada per gaudir de tot un seguit de balls i en primer lloc seran els veguers de Montblanc, que oferiran a tots els convidats i a tot el públic present el seu ball de lluïment, la sardana dels veguers. El ball dels convidats d'honor d'aquest 2011. En primer lloc serán los cabezudos de Zamora, que nos ofrecerán uno de sus bailes típicos con sus músicos, sus abanderados y sus cabezudos. Muchísimas gracias, amigos de Zamora.
Celebra els seus 15 anys. Per aquest motiu, serà ell mateix que obrirà una gran ballada amb tots els gegantons presents de totes les colles. Endavant, doncs, amb aquest ball de gegantons, acompanyat dels nostres grallers. Com a ciutat gegantera de Catalunya. Per aquest motiu hem volgut aplegar 5 poblacions catalanes que ostenten aquesta distinció i que per celebrar aquest aniversari avui ballaran conjuntament el Ball Nou. El ball que tenim l'honor de poder ballar totes les poblacions que hem estat ciutat gegantera de Catalunya.
ciutats geganteres de Catalunya. Enhorabona, balladors. Convinguts les centúries passades, el rei i la reina, la caia, el bufó, el pagès, la pagesa i tants altres, gegantina talla, nano gegantó. Ai, l'infant acolli bé del pare, perquè des de terra no pot veure bé. Tots el digne Vilague, la mare, i els seus volguts hostes, que nosotros hemos pasado al lado vuestro. Esperamos que también os vayáis a Zamora con el recuerdo de que Montblanc ha sido una tierra que hemos intentado acogeros lo mejor posible, y ahora nuestra ilusión es poder venir en septiembre y poder disfrutar de vuestras fiestas de la misma manera que vosotros habéis hecho por las calles y las plazas medievales de nuestra villa. Muchísimas gracias por todo lo vivido, y que durante muchas ediciones, muchos años, podamos lograrnos y mantener este gran contacto. Gracias. Una carta que nos ha mandado la alcaldesa de Zamora, Rosa Valdeón, ¿vale? Para invitaros a esta Zamora, ¿vale? Quiero que la guardéis con todo cariño, porque para nosotros que el Ayuntamiento de Zamora nos apoye, no tiene por qué ser económicamente, pero también nos apoye y quiera apoyar y difundir los días 10 y 11 y este intercambio, pues yo quiero hacer entrega de la carta firmada por la señora alcaldesa de que el día 10 y 11 vosotros, todos vosotros, ojalá podéis ir todos vosotros, porque os esperamos a cada uno de vosotros, podéis ir a Zamora, y con ello quiero también hacerte entrega la carta que desde la Junta Directiva de Capitonis Duri verifica que el 10 y 11 va a haber un encuentro, igualmente el programa y los primeros planos de Zamora para que te veáis. Un último recuerdo, ¿vale? Para que quede. Un último recuerdo para que quede en vuestra sede, que también quedará en nosotros, que deja constancia de este acto este fin de semana. Amics dels gegants de Montblanc y gigantes y cabezudos Capitonis Duri de Zamora, en recuerdo de este intercambio cultural. Montblanc, 14 y 15 de mayo de...
sé si estos lazos se unirán para siempre y no hará falta, pero que sepáis que la bandera de Zamora es roja y verde. Gegant, gegant, que per sempre guardi